Era un diumenge 27 d'octubre. No, espera, millor d'un calorós mes d'octubre. Havien passat pocs mesos des que s'havien vist per primera volta. Ella era un programa de llibres diferent, entretingut i curiós, alhora que em parlava de moltes coses. Per això, ell, l'espectador, valencià i amb ganes d'experiències noves, se li va fixar de seguida. Tots dos vivien a llocs diferents, però cada cert temps quedaven en vores. Esta vegada, ella estava decidida a impressionar-lo i per això acudiria renovada i amb seccions noves. I com a regal, per a celebrar la nova temporada, li portaria un llibre molt especial, l'última novel·la de Xavi Aliaga. I encara que ella, el programa, no sabia com reconeixeria el seu espectador, sí tenia clara una cosa, on el trobaria i què li diria. Obrim una nova temporada d'Un País de Llibre i l'encetem amb Xavier Aliaga i la seva última novel·la El meu nom no és Irina. Viatjarem fins a Xàtiva per parlar amb el creador de Néstor, un aspirant escriptor que es troba amb una enigmàtica Irina. Visitarem la Biblioteca Pública de València amb Feliu Ventura, que alliberarà l'últim llibre que ha llegit. Nesprof de Drafts de Xiprovnia Nivni. Hola, amics, avui encetem la segona temporada d'Un País de Llibre, el programa dedicat a la literatura i els autors en valencià. I ho fem des de Xàtiva i donant-vos la benvinguda en rus. No és cap broma, sinó un guiny al país de procedència de la protagonista de la novel·la de la que en parlarem avui. El meu nom no és Irina, de Xavier Aliaga. Una història plena de literatura russa, suposadament per adolescents, però que al mateix temps és una barreja de gèneres, que van des de la novel·la d'espies a la ciència-ficció. I mireu si és gran la capacitat d'imaginar de Néstor, l'altre coprotagonista d'esta història, que seria capaç de convertir la mateixa plaça de bous de Xàtiva en un ovni. Ai, mare, ai, mare, si ho veu anar l'alcalde, això, eh? Ai, mare. Com estàs, Xavi? Com estàs? Molt bé, Eugeni, com estàs? Molt bé, molt bé. Això és el teu despatx? Bueno, això és casa dels meus pares, tinc el despatx. Ah, molt bé. I ara ho tens tu ocupat, això, sí, no? Sí, sí. I molt a bé. Més és curiós perquè ho tinc en la meva habitació de xiquet, que està reocupat. La teva habitació de menut és el teu on escrius ara? Sí. Allí estava el llit, però bueno, l'hem retirat i l'hem inundat de... Molt bé, molt bé. Xerrem així, que... xerrem així, doncs. Clar que sí. Aleshores, Xavi, esta... El meu nom no és Irina, esta és la teva primera novel·la adolescent. O iniciàtica. Iniciàtica. Sí, sí. El que hem fet un poc és fer una novel·la transversal, no? Quan dius que ha sigut també un treball, una novel·la iniciàtica, ho dius pel que viuen els personatges o per tu també, per el repte que ha suposat igual fer una cosa així? Sí, també ha sigut iniciàtica. Sí, jo no, mai m'havia plantejat fer una novel·la juvenil. Vull dir, la meva manera d'escriure és prou bandarra, vull dir, és prou crua en els plantejaments, quan he fet humor i quan he fet drama. Però l'editor, Ricard Peris, me va plantejar fer una col·lecció juvenil o dirigida a un públic juvenil amb una novel·la. I aleshores me vaig plantejar que millor era recomanable no acceptar l'encàrrec, però també vaig pensar que podia ser un repte interessant. Després seguim parlant més de la novel·la. Parlem ara del teu procés com a escriptor. Vull dir, segueixes algun protocol a l'hora d'escriure? Tens manies personals? Sí, més que una mania, és una manera d'afrontar el procés. Jo, per a començar a escriure, he de tindre un poc l'esquema bastant tancat. Vull dir, jo no sóc d'aquells que comença una novel·la de a veure gueix, a veure on medu... Però això ho fa, de veritat, hi ha gent que ho fa, això, que comença a escriure i a veure... Suposa que algun privilegiat ho fa, sí, però has de ser molt bo, perquè te poden eixir... Te poden eixir coses molt estranyes, clar. Un xurro, no? Vas un poc així a correcuita, quan te fiques ja és que vas ja a... Sí, intenta ser el més concret possible. I no bloqueges amb aquesta pressió de... Ho he de fer ja, i això no bloqueja? Vull dir, te posa pressió. El que passa és que la meva manera de treballar és peculiar. Jo estic, per exemple, passejant a la xiqueta i vaig pegant-li voltes a les estructures, als personatges, estic en la cua del supermercat... Estàs engrossant-la, no? Però sí, estàs... Sí, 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 no. Després apunta les idees i demana que quan te sentes, tens prou...
clar el que has de fer. I sobre els personatges, la psicologia dels personatges, te la inventes o traus trets de gent que coneixes? N'hi ha de tot, de pel·lícules, d'una dona que vas veure un dia mentre estàs a una terrassa i que te va suggerir una cosa... El cervell emmagatzema una quantitat de coses insospitades. La teua novel·la, Vides desafinades, és just anterior a aquesta novel·la d'ara. N'hi ha alguna que li tingués més estima o sempre s'estima més a l'última? A veure, totes li tens una certa estima. N'hi ha algunes que te donen més alegries. Però a Vides desafinades, primer que el procés va ser molt més complex, que vaig estar molt de temps dient, és en la que n'hi ha més dipositat, més part interior meua, més vivències. En el teu cas, ha hagut correlació entre, diguem, aquest esforç i l'èxit? Sí, jo crec que l'esforç dedicat a Vides desafinades, que era molt salvatge, podia haver quedat en no res, però afortunadament va funcionar. I és una novel·la que m'ha donat moltes alegries. Esperem que, d'una altra manera, perquè també ha sigut un procés costós, vull dir, això també m'agradaria ser reproduït en Irina. Esperat. Esperat. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'Espigues. Ara digueu, es mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Xavi, va, per què m'has portat al castell de Xàtiva? Bé, però una cosa que no havíem parlat abans, i és que en el meu nom de Sirina n'hi han insertades narracions de gènere que fa Néstor, i n'hi ha una de gènere mitjeval, per dir-ho així, de cavallers i princeses, i jo crec que, vull dir, això segur que part de la inspiració la tens quan passeges per ací, estàs al costat de la muralla, veus el castell, i segurament això és una font d'inspiració per a fer un dels relats. Abans m'has comentat que és una novel·la que és d'encàrrec, però el personatge de Néstor també és un encàrrec? Vull dir, els personatges també són encàrrecs? No. L'encàrrec era fer una novel·la per a una col·lecció juvenil. O sigui, obrir una col·lecció juvenil d'Andana en una novel·la. I aleshores jo posé tot el mecanisme en marxa de pensar què podia ser, i n'hi havia un projecte anti d'escriure sobre algú que comença a escriure. No? I aleshores me dono compte de que podia encaixar. No? I després, quan sorgi Sirina, no tinc ni idea. D'aquestes coses que estàs dormint, segurament mig, i t'alces i dius, ja, i tens el personatge, però no seria capaç de... I Néstor pot ser que fores tu de jovenet? En part sí. Passa que Néstor és més guapo, és més alt i juga millor a futbol. És una versió millorada. I per a la part de ciència-ficció has trobat alguna inspiració així a Xàtiva? Perquè la coberta de la plaça de Bous és molt d'ovni, eh? Sí, home, jo crec que circula la llegenda que els habitants de Xàtiva actuals no som els originals, sinó que estem abduïts i ens han canviat perquè ja heu vist que l'ovni és prou gran, no? En fi, me donava prou peu per a la història. Aquesta història no és la que he contat una altra història, però Xàtiva és tan ampla i n'hi ha tantes coses que tens elements d'inspiració molt variats, no? El castell... Vols dir que Xàtiva és una colònia marciana o...? Venusiana, sí. Podria ser. Com a mínim. Perfectament. I detalls ja per parlar del llibre ja com a cosa física, sí. No? Damunt la portada de Paula Bonet. Sí. Home, no només la portada, sinó tot el disseny, el concepte, dir que està molt cuidadet, i quan estàvem parlant un poc de la portada, l'editor em diu, va fer la Paula Bonet, i dius, oh... Home, és molt Irina, eh? Ella és molt Irina, és també. Ella és molt Irina físicament. És Irina, ja en una determinada edat més... Sí. Però jo crec que està molt bé, a més, li ha posat una mirada que és molt suggeridora i jo crec que en fi, que és aquest tipus de coses que són un regal, no? Que una editorial xicoteta siga tan curosa i tinga tanta ambició a l'hora de presentar el producte, me pareix una cosa extraordinària. Mira, per acabar, ja que estem així en aquest ambient tan bucòlic, m'agradaria demanar-te una cosa. M'agradaria que llegires un fragment. Però encara te la tiraré més llarga, perquè m'agradaria que llegires el tros de la contraportada, que és molt xulo, i sé que tu les contraportades dels llibres tinc entès que no les sols llegir, que no t'agrada. No llegis que l'argument. No llegis. Però mira, este tros el llegis, que sí que és de la teua novel·la, i a més, el que no sé si l'has triat tu o segur l'editor, no digues que no l'havies llegit encara.
És que no ho recordo ja. Està molt xulo, sí, està molt xulo, sí, això, sí, tot sí. Està molt encertat. Per aquesta no és un fragment del llibre, sinó és un teaser, no? Com el tràiler. Sí. Fica veu de tràiler, fica veu de... El que passa és que no se dona bé, no se me dona molt bé. O sea, quan Irina va aparèixer en la seva vida, Néstor va descobrir que totes les persones felices s'assemblen. Però allò que encara no sabia era que cada persona infeliç ho és a la seva manera. És a dir, en realitat és una adaptació del fragment inicial d'Anna Karenina adaptat a la... O sigui, tu no deixes sempre estar ahí, sempre... No, això segurament va ser l'idea de l'editor. Si és bona... Molt bé, molt llarga, i també. Si és bona, és l'idea de l'editor. De sobte vaig decidir que jo era un home lliure. Sí, va ser així. De sobte, de colp i volta. Estava fent-me l'habitual cerveseta que solia prendre'm al bar del cantó en acabar el treball de l'oficina. I en escurar el got d'un glob refrescant i tonificant, em vaig quedar mirant la meva imatge reflectida al mirall de la paret. I vaig sentir com un rampell que em va sotragar tot el cos. La vida no tenia cap sentit ni cap importància i, per tant, era una estupidesa encadenar-se a les imposicions morals i socials que ens imposa el món. Si a diferència dels altres animals, som conscients de la nostra indefugible mort, que hem de viure com si foren immortals. Arriba l'hora del creuar llibres i avui en aquesta secció del programa ens acompanya Feliu Ventura. Feliu, com això? Molt bé. Cantant, músic i, a més, ens has citat un lloc que no té res a veure amb la música, no? Té a veure una mica amb els llibres i una miqueta amb la infantesa. Expliquem primer on estem perquè la gent es situe. És la biblioteca de l'hospital. Així venia mon pare a fer investigacions, que és historiador. I jo de xicotet me quedava així, quan venia deixat i va amb el tren. I bueno, el meu record és l'exterior, sobretot. Quants anys tenies quan venies amb ton pare? No sé, 6 anys, 7 anys. I el deixava així soles? Hombre, això és... Això ara un dia no ho fa un pare. És difícil, l'any 80. Sí, però un pare un dia això no ho fa, és quedar dins i deixar el nano per ahir solta amb 6 anys. Era una valència diferent. Sí, correcte. Molt bé, i quin llibre ens has portat? Mira, del sud. El País Valencià, ritme d'Obrim Pas, d'Antoni Rubio i Héctor San Juan. Molt bé, per què este llibre? Compartim generació, també compartim aquella part de la Facultat de Filologia i crec que explica bé un moment del grup. No és un llibre que s'hagi fet ara, amb els 20 anys, fa uns anys que existís, però explica una miqueta la dimensió del grup. Què creus que han suposat ells per a la música en valencià? Pues una revolució. És el grup més important al País Valencià a nivell de difusió. Crec que és molt important no només per als grups, sinó també per als solistes que hem crescut al voltant i després del grup. No? Qui t'agradaria que se'l trobara, este llibre? A mi m'agradaria que vinguera un xiquet de 6 anys i se'l trobés, el llibre. No? Potser al principi no entendria molt bé de què va l'assumpte, però potser al cap d'un temps entendria la importància que ha tingut fins i tot per a ell mateix obrir un pas. No? Esta columna, per exemple, va bé, per favor, fes-te uns honors, el deixem ahir el llibre i li desitgem sort i que vagi a parar a unes bones mans. I que dóna la volta. Molt bé, molt bé. Hola, adeu. De Boig i Descreguts, Biologia de la religiositat, aborda les bases biològiques de la creença religiosa. L'autor, Adolf Tobenya, amb el suport de la Universitat de València, repassa el progrés sobre la tendència a les creences transcendentals i a les propensions descregudes. Perifèric Edicions ens porta la història cavalleresca de Joanot Martorell, l'amor que uneix el valerós cavaller tirant amb la vella carmesina. Amb aquesta versió, preparada per Glòria Pellicer i Joan Enric Pellicer, el lector té l'oportunitat d'acostar-se d'una manera alhora àgil i rigorosa a aquest gran clàssic. I fins ací el programa d'avui. La setmana que ve parlarem amb l'escriptora Pepa Guardiola de la seva darrera novel·la, La casta de banya trencada, una faula moderna protagonitzada per animals que de segur que a molts de vosaltres vos recorda les faules clàssiques de Sop. Què vos pensàveu? Que els animals ja no podien ser protagonistes de la novel·la moderna? Que els animals només parlen als contes de Disney? Esteu tan equivocats, però tan equivocats. Veritat que sí, cari.